Una trentena d'entitats juvenils de l'Alt Empordà han participat en la trobada comarcal que s'ha fet aquest any al pati del Palau dels Comtes de Castelló d'Empúries. Aquesta ha estat la 5a edició, amb unes 7 hores d'activitats molt variades. Un dels principals objectius de la trobada és la interrelació dels joves i de les diferents entitats. Es promou la participació i l'associacionisme. Aquesta 5a l'hem fet aquí a Castelló d'Empúries, portàvem 3 anys fent a la Figueres i aquest any l'hem fet aquí a Castelló i amb un èxit rotund. Ja es queda consolidada aquesta fira comarcal d'entitats i veient que en els pobles també hi ha tot aquest actiu perquè han vingut quasi 28 entitats de tota la comarca, 250 i es faran 250 sopars ara d'aquí una estona i en total han passat quasi unes 600 persones veient totes les entitats. Podem dir que és un èxit i es crea consolidat. I també, si més no, també dir que les associacions juvenils, les entitats juvenils, a la comarca de l'Alt Empordà no hi ha davallada degut a la crisi, sinó hi ha una potenciació que creiem que és important per la comarca. Hi ha hagut moltes activitats i actuacions, entre d'altres aquesta dels petits de Mediterrània Dansa que hi han presentat Som i Serem. Els bailets de l'Empordà hi han aixecat castells i també han convidat a provar-ho als assistents. S'hi ha fet un concurs de crits. Vox Populi ha fet sonar les seves gralles i tambors per donar-li una ambientació medieval. I seguidament hi ha hagut una cercavila que ha combinat batucada i zombie walk amb els joves vilamallencs, que ja preparen el seu pavelló del pànic. També hi ha hagut la batucada dels Senyors del Foc i novament Vox Populi. Després d'aquest recorregut per la vila s'ha viscut un dels moments més espectaculars de la trobada, amb l'espectacle de foc dels Senyors del Foc. Aquesta jornada, organitzada per les entitats amb la coordinació de l'Oficina Jove de l'Alt Empordà i l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, s'ha tancat amb l'actuació de 2 grups de la comarca, Bizanders i Embolingats.